love me forever. Amuleto. Ja està bé. Estava passant l'escombra. Oh, l'escombra no és pas la primera vegada, És que, mira, s'ha llogat el pis. Ah, sí, que dius. Esclar, volia saber si sóc de confiança. També és veritat. A veure... No sigui poca solta, Aviam, un moment, que el patí d'escala soc jo aquí. Senyor president, el que ets és un ocupat. Sí, ocupa per president. Qui viu aquí? La Mireia. Oh, collons, no ho sé. S'ha llogat el pis. Al medio. Ma tu lo déjame pasar. ¿Qué estás tú? Burro! Ma caso, ronda! Che s'ha cregut aquesta? Ara sí, vindrà aquí. Ara sí. I si són aliens? Alien segur que és alien. Alien. Què són els aliens? Alien. És que venen de l'espai. Sí, són perillosos, Però tant com per desintegrar, no. Això són falòrnies. ¿Qué dices? Eso puede ser una casa de putas también. No, hombre, no. De fulanes. Ah, això de fulana. Que vol dir, home, el que faltava. Un prostíbul interestel·lar a l'escala. S'ha llogat el pis i no sabem qui hi ha. I podria ser gent estranya. És una estranya? Impossible. Aquí no en volem, és una estranya. Que no va dir? Aquí si hi ha gent estranya, nosaltres pirem, fotem el camp. Dius, un moment, aquí no marxa ningú. Això ho arregla el president, home.
Vaya hòstia que m'he pegat. Això, no fotem una bomba?